En el marc de la Fira Promo Pallars de la Pobla de Segur, enguany centrada en el tema de la fusta, s'ha organitzat una visita per a tècnics i ens municipals a diverses instal·lacions de biomassa a la comarca de l'Alta Ribagorça. S'ha visitat la caldera i magatzem de l'Escola de Vilaller, una instal·lació que a través d'energia de biomassa dona servei a 3 equipaments municipals i la piscina municipal del Pont de Suert. Aquí des de fa un parell d'anys s'està promovent per part dels ajuntaments la instal·lació de calderes en equipaments municipals, com aquí a Vilaller, a les escoles, que també alimenta el telecentre i el menjador escolar, i al Pont de Suert ho han ficat amb una piscina municipal que van construir fa 3 anys, i són equipaments que tenen una despesa energètica molt alta i això suposa un estalvi per als consistoris important perquè a més que aprofiten un recurs propi local, s'estalvien d'haver de comprar gasoil per escalfar les seves instal·lacions. La biomassa és una forma de creació d'energia renovable molt útil per a comarques de muntanya, ja que s'aconsegueix estalvi al mateix temps que es dona sortida a la fusta de la zona. La biomassa, l'interessant de diverses vessants, és, a part de suposar un estalvi econòmic i energètic per als municipis, és una eina ideal per a gestionar els boscos i mantenir-los nets, per a evitar riscos de degradació del medi, risc d'incendis, i a més és una oportunitat de creació de llocs de treball, ja que la biomassa és l'energia que crea més llocs de treball per unitat d'energia, fins a gairebé 20 vegades més que el petroli i fins a 40 vegades més que l'energia eòlica, per exemple. Durant l'activitat també s'ha visitat una zona boscosa que es va aclarir per millorar la qualitat de la fusta que es vol utilitzar per a la producció de biomassa.